l'hombre es un ser incapaz de sacar profit de la història, no tiene memòria. I amb aquesta premissa, Marcel Pei construeix Get Ready, una instal·lació de 9 peces que reivindica la permanència de la memòria històrica o fa congelant instantànies de documentals de temàtica bèl·lica. És un paisatge del dolor, de l'heroisme, de la destrucció, però també un paisatge de bellesa, ja que la muerte nunca está alejada de la belleza. Una peça creada a partir de 8 fotogrames i un audiovisual enregistrat pel mateix autor, on s'hi pot veure com aquest crema un retrat de Heinrich Himmler, cap de les SS i mà dreta de Hitler durant l'Alemanya nazi. El fuego quema poco a poco la imagen, menos el símbolo de los SS del nazismo, la cruz gamada. Una reflexión sobre el paso del tiempo, la memoria y el drama que vuelve a estar de actualidad. A l'altre costat de la sala hi trobem la mostra Photobook, Guerra a distància. És un recull de fotollibres elaborats per periodistes especialitzats en cadascun dels conflictes que protagonitzen cada exemplar. La seva comissària els ha escollit per la seva capacitat de representar com la distància és causa i alhora efecte dels conflictes. Totes les publicacions es qüestionen des d'una posició escèptica quina és la millor manera de transmetre el veritable relat de cada guerra. Podemos realmente transmitir, ¿no? La verdad o el relato de la guerra a través de las imágenes. Nos ayudan las imágenes y el bombardeo de las imágenes hoy. Entender qué implica una guerra o qué realmente sucede o nos inducen a un estado de ceguera. Photobooks i Get Ready es poden visitar al Museu d'Art Modern de la Diputació de Tarragona fins al pròxim 15 de gener.